Jo que agrair de tot cor la iniciativa a la Diputació de Barcelona. Aquesta iniciativa, diguéssim, d'un foro de debat, un foro, diguéssim, per poder parlar de les polítiques públiques, en definitiva, però les polítiques d'habitatge, no? És cert que estem en un moment, en una situació de màxima complexitat i de màxima, jo diria, inclús d'emergència, que fa que qualsevol foro que s'organitzi doncs sigui una excel·lent iniciativa. Jo, la meva intervenció, poder hi haurà alguns aspectes que seran una mica repetitius, però jo la meva intervenció s'ha basat en poder-los oferir tota una sèrie de dades. Jo crec que moltes vegades les explicacions s'han de poder il·lustrar, no? I per tant, doncs, potser em faré una mica pesat, però jo crec que, en el fons, he pensat que podrien agrair. Per parlar, diguéssim, del que és l'habitatge assequible, les prioritats, la nova agenda local, balanç, reptes, diguéssim, el títol que una mica configura aquest espai que compartim amb els nostres companys, doncs, evidentment, hauríem de, una mica com ha fet el Javier, hauríem de remuntar-nos una mica doncs, a què ha passat fins ara, no? Què hem fet fins ara, no? I quan diem què hem fet fins ara, diem què hem fet des de, en el cas de Catalunya, des de que vam assumir les competències, no? Arrel del primer Estatut d'Autonomia a l'any 79, que, com saben vostès, doncs vam assumir íntegrament totes les competències pel que fa a les polítiques d'habitatge i, evidentment, també d'ordenació del territori i urbanisme. Bé, abans el Javier feia esment, no? Tenim competències plenes. Bé, potser, Javier, solo hay un pequeño detalle, no? Que l'única competència de la qual quizá menor, però que és el tema pressupostari, no? Econòmicament dependem del plan nacional de la vivienda, que en tot cas després en parlaré. Bé, és cert. A partir de l'inici del desplegament de les competències, de posar en funcionament les polítiques públiques de la Generalitat, veurem períodes, per exemple, el període entre l'any 83 i el 86, doncs, per exemple, l'any 83, no? Veiem que el 90% del parc d'habitatges que es va construir a Catalunya, el 90% eren habitatges de protecció oficial. Fixeu-vos-hi, el 90%. Després hi va haver un període entre l'any 87 i l'any 92 on, diguéssim, tots els plans de construcció d'HPO van disminuir i després entre el 93 i el 97, diguéssim, va tornar, diguéssim, a incrementar-se, no? De fet, entre l'any 98 i 2008 cau estrepitosament. Evidentment, en aquell moment no cal fer habitatges de protecció perquè doncs, el mercat lliure s'ho emporta tot. No? I a partir d'aquí doncs, tenim un període fatal, el pitjor de la nostra història, que és entre aproximadament el 2009 i el 2019, en el qual, diguéssim, d'habitatge de protecció se n'ha fet molt, molt poc. Molt poc vol dir, doncs, en fi, per exemple, des del punt de vista de la iniciativa pública, doncs, l'Incasòl durant aquests anys ha construït 2.751 habitatges. Això, evidentment, és una xifra ínfima, molt ínfima. Per tant, fixeu-vos-hi, partim, abans el Javier ho compartia, diguéssim, d'una gran quantitat d'habitatge de protecció que s'ha fet a nivell estatal, a Espanya, 7 milions, aproximadament 7 milions al llarg de la història, i en aquests moments ens trobem amb una quantitat de 135.000 habitatges de protecció oficial. Perdó, 133.000 habitatges, o sigui, habitatges que avui mantinguin la qualificació de protecció, que encara siguin en el període, diguéssim, que no se'ls hi hagi caducat, estem amb, si volen la xifra exacta, 133.447 habitatges. Avui, això és una dada del mes de setembre del 2019, no?
fixin, 133.000 respecte a un parc d'habitatges de 3,9 milions. A la Catalunya tenim aproximadament un parc d'habitatges de 3,9 milions, d'aquests 133.000 són habitatges de protecció. O sigui, un percentatge aproximadament d'un 3,4%. Encara no arriba al 3,5%. Aquesta és la situació actual. I aquesta és la situació actual que si això, diguéssim, ara parlem no de qualificació d'habitatges de protecció que encara es mantenen vigents, sinó parlem de sòl, d'habitatge de protecció, doncs, i això són dades tretes del pla sectorial territorial de l'habitatge, doncs veurem que tenim un potencial, avui tenim sòl qualificat d'habitatge de protecció per poder fer aproximadament 192.000 habitatges. Per tant, el problema no és un problema de sòl. Tenim molt sòl qualificat. Evidentment, aquí hi ha el sòl privat protegit i el sòl públic protegit, els dos. Habitatge de protecció. D'aquesta gran quantitat, el 72%, o sigui, 138.000 habitatges, estan concentrats en municipis de més de 10.000 habitants, de més de 10.000 habitants, i la resta, doncs els 53.000 habitatges, que suposa un 28%, estan en municipis menors a 10.000 habitants. Repeteixo, aquestes són les xifres, diguéssim, del pla territorial sectorial de l'habitatge, que, en fi, mostra una mica el panorama. Si parlem de sòl i parlem de la regió metropolitana, diguéssim, ens centrem en la regió metropolitana, en fi, d'aquest potencial de 192.000 habitatges que avui podríem fer desenvolupant tot el sòl que hi ha qualificat, doncs amb la regió metropolitana estaríem al voltant d'uns 73.000. Això vol dir, més o menys, he fet un càlcul així, en fi, mental, que m'ho he apuntat a mà, d'aproximadament, encara no el 40%, o aproximadament el 40% del sòl. Aquí sí que els he de fer una precisió, que en aquestes dades no hem sumat, diguéssim, el sòl qualificat a través de l'excel·lent desenvolupament de les àrees residencials estratègiques. Se'n recorden vostès, el 2009, tot el desenvolupament al llarg d'una sèrie de plans directors per posar sòl potencial per fer polítiques d'habitatge a través del sòl, aquelles famoses 73 àrees, 73 sectors desplegats per tota la geografia catalana, en fi, des de l'àrea metropolitana fins a l'Aran. A l'Aran tenim una àrea, a l'est tenim una àrea. Ara que, com, en fi, d'aquestes 73 només s'han desenvolupat o s'estan desenvolupant en aquest moment dos que en aquell moment ja estaven, doncs, en sectors que ja estaven en procés de desenvolupament, sí que és cert que en aquest moment s'estan començant a desplegar algun altre a nivell metropolità, com és una àrea Esplugues, perquè a partir de la iniciativa privada, a partir d'un canvi de sistema d'actuació, doncs podrem tirar endavant aquesta àrea. I, evidentment, hi ha altres sectors, altres àrees també metropolitanes. Ahir mateix estàvem amb l'Ajuntament de Cornellà per veure, diguéssim, de com reformular, com modificar aquella, en fi, aquella programació, aquella planificació feta, en fi, fa 10 anys o fa més de 10 anys, i, per tant, doncs, com ho podem actualitzar per poder tirar endavant. Bé, aquest és una mica el panorama que ens hem trobat, que d'on venim, no? O sigui, tal com deia el Javier, venim d'una tradició, o sigui, hem confeccionat, hem elaborat molt habitatge protegit, públic i privat, molt, sobretot públic, i en aquest moment, doncs, en fi, tenim un parc, doncs, molt minsa, Per tant, aquesta és la situació d'on partim en l'actualitat, o amb la que hem arribat avui. De fet, diríem, bueno, i què hem fet en aquests darrers anys? Bueno, diguéssim, en aquests darrers anys
sobretot a partir de l'any 2007. Per què l'any 2007? Perquè l'any 2007 va ser quan es va aprovar el pla, perdó, la llei del dret a l'habitatge. Evidentment, aquesta llei, les previsions d'aquesta llei no s'han pogut, en part no s'han pogut arribar a donar compliment, evidentment per l'efecte de la crisi que ha vingut a posteriori. Just després de l'any 2007 entrem en període de crisi i per tant no podem doncs, desplegar una molt bona llei, per cert, però que doncs, no està pensada en el context social, econòmic, en el qual ens hi hem trobat a posteriori. També dades. Dades que a mi, la veritat, és que no perquè me les hagi, o sigui, per cada vegada que les faig, utilitzo, em criden l'atenció, no? Com, per exemple, els habitatges fets o iniciats, millor dir, habitatges de tot tipus. El mercat d'habitatge, l'any 2006, a Catalunya, es van iniciar 127.000 habitatges. 127.000 habitatges. El 2013, 7 anys després, s'inicien 3.036. O sigui, un 2,4%. O sigui, com l'efecte de la crisi econòmica, doncs cau en picat, diguéssim, l'elaboració d'habitatges. Després hi ha una certa recuperació, l'any passat, el 2018, que arribem a l'inici de 14.500 habitatges, 14.517 per ser més exactes. Per tant, evidentment, si això ho traduem en hipoteques concedides, donades, doncs passem de 243.000 hipoteques del 2006 a unes 30.000 al 2013 o 57.000 al 2018. Bé, tot això, diguéssim, ens porta a una crisi gravíssima, gravíssima, que fa que en aquests darrers 10 anys, aproximadament, doncs l'administració, en aquest cas l'administració de la Generalitat, hagi tingut que, diguéssim, aplicar mesures per tal de protegir a la gent. No? Per efectes de desnonaments, el 2008 hi van haver 3.900 desnonaments, 2008, el primer any ja que entrem ja en crisi, estem en un escenari de 3.900 desnonaments. El 2014, en plena crisi, estem al voltant d'uns 15.800 desnonaments. 15.800. I després, el 2018, l'any passat, encara estem, diguéssim, hem reduït això, però encara estem amb 13.900, quasi 14.000 desnonaments. En fi, jo crec que les dades són molt preocupants, per no dir alarmants, etc. Podríem parlar, aquí hi ha molta representació del món local, i per tant, si ara suméssim doncs, tots els registres de sol·licitud d'habitatge de protecció de cada un dels registres municipals i el propi de la Generalitat, doncs avui, aquest any, estem amb 127.744 demandes d'habitatge de protecció. 127.744 demandes d'habitatge de protecció. Si això ho comparem amb el parc d'habitatge de protecció que tenim avui, doncs hi ha molta més demanda del que avui, diguéssim, hi ha protegit. En fi. De fet, doncs, és evident que venim aquests 10 anys, aquests darrers últims anys, venim d'una acció de recursos limitats, en el qual l'acció pública de la Generalitat prioritza l'atenció del risc d'exclusió per la pèrdua d'habitatge per davant de la construcció d'habitatge de protecció oficial. Per tant, és quan la Generalitat, evidentment amb el desplegament legislatiu corresponent, aquí podríem parlar de la llei 24.15, de la 4.16, etcètera, i com doncs, desplega el que són les meses d'emergència, els ajuts al pagament de lloguer o d'hipoteques, programes de mediació, sessions d'inserció, garanties a propietaris, bosses de lloguer, estratègies de sensellarisme, mesures que de fet han desplegat la pròpia llei de l'habitatge del 2007. En fi, hi ha moltes més dades. Hi ha una que jo crec que val la pena recordar-la, molts de vosaltres segurament la teniu present, que és, diguéssim, quina és la situació actual de les meses d'emergència. Sabeu que a Catalunya tenim, doncs, 11, crec, si no m'equivoco, 11 meses d'emergència, 11 meses locals i, diguéssim, la mesa pròpia de la Generalitat, la suma de les quals suposa que estiguem amb un total de 1.563
1.563 sol·licituds, diguéssim, o de casos pendents d'adjudicació d'habitatge, que tot i disposar de la resolució favorable per part de l'administració o de les administracions, d'aquestes 1.563, l'administració no té habitatge per, diguéssim, donar, per poder, per cobrir aquesta emergència habitacional que suposa l'emergència, que suposa la mesa d'emergència, no? En fi, podríem parlar, diguéssim, de les mesures establertes a la 24-15, de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge, de la llei 416, etcètera, etcètera. Però el que sí que voldria també fer palès és dir, bueno, què estem fent a l'actualitat, a dia d'avui? Què estem fent? Amb una situació de manca de recursos econòmics, etcètera, etcètera. Bé, de fet, avui, diguéssim, l'Agència de l'Habitatge, la Generalitat de Catalunya, el Departament de Territori i Sostenibilitat, estem sobretot centrats en, diguéssim, en la resposta a la situació d'emergència. D'una banda, intentant adquirir habitatges. I com els adquirim? Doncs els adquirim a través del tanteig i retracte. Aquí hi ha una dada que, en fi, des del 2015 fins ara, que hem exercit el tanteig i retracte, han pogut adquirir uns 2.278 habitatges. Això ha suposat una inversió d'aproximadament 120 milions d'euros. I dels quals 340 són adquirits per ajuntaments i entitats socials. I aquesta és una xifra que, en fi, que és important. 2.278 habitatges adquirits i 340 adquirits per part dels ajuntaments. Per tant, aquí, home, també podríem, diguéssim, aquesta és una dada prou alarmant com per, diguéssim, comprometre més el món local en el, diguéssim, el desplegament de lo que és adquisició per la forma del tanteig i retracte de lo que són habitatges. Habitatges que, com saben vostès, al llarg d'aquests darrers anys, doncs, hi ha hagut aquesta transmissió de lo que són els fons d'inversió, perdó, les entitats bancàries, els fons d'inversió, i aprofitant, diguéssim, aquestes operacions, hem tingut la possibilitat d'adquirir, en fi, una part important d'aquests habitatges. De fet, avui en l'Agència d'Habitatge disposem de més de 20.000 habitatges. Bueno, això és molt o és poc? És evident, evidentment que és segueix sent molt poc. I a partir d'aquí, doncs, conjuntament amb el Departament d'Economia i l'Institut Català de Finances, doncs, han tingut que traure diferents plans. Plans, diguéssim, per poder el famós ICFU, que està dotat de 110 milions d'euros i que és un pla destinat als ajuntaments i a les entitats per ampliar el parc social a través del tanteig i retracte, aquest que us deia abans, però que, malauradament, a setembre del 2019, això vol dir fa un parell de mesos, diguéssim, hi ha hagut una despesa de 30 milions d'euros. D'aquests 110 milions, el món local, en fi, hi ha activat, o sigui, ho ha utilitzat uns 30 milions d'euros. Jo diria que ens cal un compromís per part de tots per tal, diguéssim, de poder superar aquesta situació. Voldria fer referència al finançament estatal. El famós plan estatal de la vivienda, el qual destina exactament un 14% del total del plan nacional a Catalunya. Quan resulta que a Catalunya, respecte a Espanya, tenim un 22% dels desnonaments, tenim un 19% del PIB i un 16% de la població. Per tant, han passat el 2010 d'un pla que destinava uns 100 milions d'euros a Catalunya, avui en destina 50 milions d'euros. No? Estem, diguéssim, a més o menys, tenim una gràfica en la qual veiem que estem més o menys a l'alçada de l'any 93, els ingressos, diguéssim, de l'any 93. Jo crec que és molt preocupant. En fi, jo voldria posar en valor i voldria comentar
el fet de que més enllà de les, del que hem fet, del que estem fent, del que s'ha fet, què és el que podem fer a partir d'ara. És evident que el que podem fer a partir d'ara és el que diguéssim una mica plasma l'organització de la secretaria en la qual jo represento, que és, diguéssim, inserir de forma transversal el que són les polítiques de sòl i habitatge i superar d'una vegada, diguéssim, aquest greuge en el qual hem estat molt obsessionats per el que és les polítiques d'habitatge d'una forma extremadament sectorial, deixant molt de, o sigui, inconexes les polítiques de sòl. Evidentment, això implicaria, doncs, qüestions que ara estem intentant superar a través d'un decret, que és, per exemple, donar coherència amb algo que en fi, que és del tot coherent, incoherent, com és, per exemple, doncs, la descoordinació que hi ha entre la qualificació de l'habitatge de protecció del sòl respecte a la qualificació de l'habitatge construït. Saben vostès que la qualificació urbanística és una qualificació permanent, indefinida, i en canvi la qualificació de l'habitatge és una qualificació, en fi, temporal a 30, 25, 20 anys, depèn, diguéssim, de la model. Per tant, és urgent, doncs, i aquest és un exemple més, aquest és un exemple el que jo sempre utilitzo, aquí en podríem treure molts altres exemples, però com cal coordinar, com cal pensar les polítiques de l'habitatge des del sòl, I, per tant, doncs, com donem compliment a l'obligació legal que fixa la pròpia llei d'urbanisme, a la qual fixa que el sòl de protecció, diguéssim que es desplega o que ve del desenvolupament dels sectors, són sectors urbanitzables, urbans no consolidats, s'han de poder programar, s'han de fixar en uns terminis d'execució. I com durant tota aquesta colla d'anys, diguéssim, no s'ha executat. Bueno, abans parlava de les dades de sòl. Les dades de sòl que he explicat abans són dades que provenen en bona part del desplegament de sectors de planejament. I que d'una forma no correcta, per no dir il·legal, doncs hem incomplert la llei pel que fa a l'execució d'aquests terminis. No? Per tant, és una qüestió que evidentment hem de resoldre i que hem de coordinar amb el que són les polítiques de sòl. No? En fi, podríem parlar també de, m'entusiasmaria poder-los explicar què estem fent des del departament o des de la secretaria a través de la nova agenda urbana. Perquè la nova agenda urbana va del que comentava el Javier, i va d'habitatge, i va de ciutat, i va de sistemes urbans, i va de territori. I va, diguéssim, de com podem treballar de forma totalment transversal les polítiques, diguéssim, des del territorial, des del que és la ciutat, fins al que és l'espai públic i fins al que és la concreció de l'habitatge. I, per tant, diguéssim, és una mostra més, és un exemple més de com podem superar, diguéssim, aquesta manera, des del punt de vista totalment equivocada, que hem actuat fins ara amb la mirada, diguéssim, sectorial, tant de l'urbanisme com de l'habitatge. Per tant, doncs, en fi, diguéssim, jo enfocaria en cinc estratègies o cinc objectius, que és la que acaba de comentar, major vinculació de les polítiques de sòl amb l'habitatge, després la remodelació urbana i la remodelació d'habitatge. Diguéssim, bueno, una altra dada, els he promès que avui ho il·lustraria amb dades. El 70% del parc residencial català, el 70% del parc residencial de Catalunya és anterior, es va fer abans del 1980. Per tant, és un pla, perdó, és un parc d'habitatges que avui estem, doncs, o sigui, que avui tenen més de 30 anys. Perdó, 40 anys. Un parc superior als 40 anys, al 70%. En fi, per tant, òbviament, s'han de desenvolupar, diguéssim, els projectes de rehabilitació. Per exemple, els projectes de rehabilitació. En els projectes que s'estan fent, que s'estan visant avui, aquest any, els projectes de rehabilitació és un 25% del conjunt d'activitat edificatòria de l'habitatge. Per tant, estem rehabilitant poc. Encara estem obsessionats amb la nova edificació.
perquè encara estem obsessionats, diguéssim, amb el nou desenvolupament. I aquesta és una qüestió que, amb instruments com la futura llei de territori, doncs volem revertir. Perquè podríem parlar, ara aquesta dada ja no la sé on la tinc, podríem parlar de la exageradíssima quantitat de sòl residencial que amb el desplegament dels 947 planejaments urbanístics municipals han posat a disposició, diguéssim, del seu desenvolupament. I com d'aquesta barbaritat de sòl que han classificat, de fet, s'ha construït, s'ha edificat, encara no un 30%. I per tant, doncs, han fet una estratègia urbanística molt equivocada, molt desenfocada, perquè mentre fem això ens hem descuidat, ens hem, diguéssim, hem desviat l'atenció als problemes reals de la ciutat, que és el problema, diguéssim, del que és el nostre parc, d'habitatges i diguéssim, els diferents sistemes urbans. Parlava abans de transversalitat i parlava, evidentment, de la agenda urbana. Agenda urbana que, si em deixen fer unes pinzellades, doncs es desenvolupa a través d'uns eixos, diguéssim, que mirallen i que miren, diguéssim, quina és la realitat del nostre país. No el que passarà, no el que passarà, com deia el Javier, al 2050, sinó el que està passant ja avui. I com, per exemple, en temes de mobilitat, doncs tenim una realitat com és que a la ciutat de Barcelona tenim un percentatge molt important, em sembla que és al voltant del 24%, de creixement de la mobilitat a través de l'efecte de l'e-commerce, del comerç electrònic. I per tant, com, diguéssim, hem de planificar les nostres ciutats, com hem de planificar els nostres espais públics, com hem de planificar per, diguéssim, resoldre aquesta temàtica, aquesta realitat que és, per exemple, el comerç electrònic. En fi, o per no parlar de la planificació tradicional que ens caracteritza a Catalunya, com és, diguéssim, el fet de que el 56% del sòl urbà està ocupat per tipologies de baixa densitat, I diguéssim com hem planificat pensant sempre molt amb la ciutat jardí, amb la baixa densitat. Per cert, 56% del sòl urbà baixa densitat, ciutat jardí, el qual aglutina un 10% dels habitatges, del nombre d'habitatges. En fi, també, òbviament, pensar en la diversitat d'escales, atenció a la diversitat d'escales entre el que són les escales i la situació. Cada territori té unes necessitats específiques. Hem de començar a visualitzar, hem de començar a planificar, hem de començar a legislar, tenint en compte que el nostre país és un país totalment heterogeni i que, per tant, les necessitats dels territoris són divergents, són diferents. I com, doncs, des de l'urbanisme fins a les polítiques de sòl, això, diguéssim, ho tenim en compte. No? O, per exemple, doncs, aquesta visió més supramunicipal i estratègies d'actuacions. Jo hi ha una cosa que em sento, en fi, n'estic molt content de la iniciativa que estem fent. És una iniciativa urbanística. Bé, jo crec que també té una certa vinculació o relació amb el que avui ens ocupa, no? Com és, diguéssim, la iniciativa, diguéssim, pensant en aquesta supramunicipalitat i en aquestes estratègies de país, com és, per exemple, aquests plans directors que estem desenvolupant de sòls no sostenibles. Com, diguéssim, per exemple, el primer àmbit que vam abordar, que és l'àmbit de l'Alt Pirineu, doncs vam fer tota una operativa de desclassificar 58 sectors. Perquè, saben vostès, doncs avui del planejament urbanístic encara tenim molts i molts sectors no desenvolupats que són sectors amb models de ciutat jardí discontinus, amb llocs inconexes, o sigui, aquell model d'urbanització, d'aquell problema de les 1.400 urbanitzacions que tenim avui a Catalunya i que més de la meitat d'aquestes urbanitzacions doncs, no han estat recepcionades i doncs, són urbanitzacions d'allò que en diem amb dèficits urbanístics i que no, en fi, vam desplegar tota una llei el 2009 però que evidentment va ser insuficient i va ser doncs, una llei la qual no, en fi, no va abordar ni un 15%, diguéssim, de la resolució d'aquestes urbanitzacions.
Mesures a fer, molt ràpid i acabo, eh? Propostes d'actuació. Home, volem prendre mesures estructurals. Hem de fer habitatge. I hem de fer habitatge, o sigui, hem de fer un bon parc d'habitatge assequible, social i assequible. I molt ràpid, molt resumidament. En el nostre marc mental, i per això hi estem treballant amb un marc legislatiu, volem crear les condicions perquè els particulars ens puguin, els surti avantatjós, els surti, en fi, els surti poder fer habitatge de protecció. Per fer-ho, en fi, evidentment, la primera mesura és l'actualització i la reformulació del mòdul. Proposem, en fi, ara no tinc temps, però proposem un mòdul únic, un mòdul únic que evidentment sigui adaptable a les diferents zones del país, i per tant volem doncs que bona part, diguéssim, de l'habitatge de protecció, de l'habitatge assequible, doncs vingui de la mà de la iniciativa privada. I per part de la iniciativa pública, centrant-nos en el que és l'emergència habitacional, que és l'habitatge social. Com podem construir a les nostres ciutats habitatge social que, òbviament, doncs, en fi, pugui donar cobertura a, diguéssim, amb aquests diferents graus d'emergència habitacional que avui disposem. I per fer-ho, doncs, tenim doncs, tot un desplegament que estem a punt de culminar, que ho estem treballant, jo, si em permeteu, doncs, d'una forma transversal, amb diferents administracions, i per tal, diguéssim, de... Jo crec que, i em sento orgullós, no sé com arribar, si al final arribarem, diguéssim, a acord, però jo crec que és un primer pas a el que haurà de ser un segon important, que és el Pacte Nacional de l'Habitatge. Però, evidentment, per poder fer aquest Pacte Nacional de l'Habitatge hem de posar a disposició tot un paquet de mesures urgents per tal de fer front a l'emergència habitacional. Bé, poca cosa més, perquè em sembla que m'he ultrapassat de temps. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Agustí, per la teva encesa defensa de l'urbanisme com a eina per facilitar habitatge assequible. No tenim temps per qüestions i debat. Ens hem menjat una part del temps que havíem estalviat. Finalitzaré thanking Micaela for being with us and for your, let me put it in a nutshell, your main recommendation that there will be something like no affordable housing is possible without taxation. Muchas gracias, Francisco Javier, por tu presencia una vez más en la ciudad de Barcelona y tu encendida defensa también, Agustín lo ha hecho, del urbanismo, que corresponde, y en tu caso de la colaboración público-privada para el alquiler asequible. Y desgraciadamente tenemos al resto de ponentes de la siguiente mesa a punto de tomar por la fuerza el escenario, con lo cual finalicemos aquí y sense aturada pasemos a la següent taula, sense taula. Muy bien.